Ha arribat l'hora, deia, d'utilitzar l'únic instrument que ens queda per poder fer la consulta que se'ns nega. No tinc cap inconvenient a dir que no és el millor dels instruments. No ho és, però no n'hi ha d'altre. Quan persegueixes un gran objectiu, i el dret a decidir d'un poble ho és, has d'estar disposat a fer ús de tots els estris disponibles. Doncs bé, el meu criteri, reitero que personal, és que si hi ha més d'una llista a favor del sí, repeteixo, si hi ha més d'una llista a favor del sí, n'hi ha d'haver una que per ella mateixa obtingui la majoria absoluta en el nou Parlament. És a dir, a parer meu, el tema no és quantes n'hi ha. El punt decisiu és que una d'elles tingui prou força, prou massa crítica, prou acceptació popular, prou majoria com perquè es pugui dir i s'entengui a tot arreu que el sí ha guanyat la consulta duta a terme en forma d'eleccions.